ja anem directament a la secció dels ODS, uns objectius de desenvolupament sostenible que va marcar la ONU i que nosaltres vigilem amb lupa si s'estan complint al territori. Un dels grans pilars d'aquests objectius és la recerca i la innovació, i en aquest aspecte la Universitat Rovira i Virgili té un seguit d'especialistes treballant conjuntament amb eminències d'arreu del territori. I bé, ho podem encabintar a l'ODS número 11 de les comunitats sostenibles, el tema del que parlarem avui, que és un model matemàtic que permet l'optimització de disseny de les comunitats energètiques. I en parlarem amb el Dieter Boer, que ens espera en els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt bona tarda. Bona tarda. Bé, després d'aquesta introducció, el deixo parlar a vostè, que segurament en sap molt més. D'on va sorgir tota aquesta idea? Què és aquest model matemàtic? Bueno, primer de tot el context és que cap al 2025 volem arribar a emissions CO2 cap a zero, no? Con el qual hem d'integrar molt més renovables en general, en Catalunya, a tot arreu. I ahir hem d'aprofitar tots els espais possibles. Això vol dir no posarem tot al camp, sinó integrem també les ciutats. I amb això, també els comunitats energètics, produïm nosaltres mateixos l'energia, que és més resilient, no? Més distribuït, perquè la tendència en general és tot més distribuït. Ja no hi ha dos centrals nuclears, sinó hi ha molts generadors. I els comunitats energètics és això, integrar la fotovoltaica, integrar eòlica, integrar emmagatzemament com bateries també, i això a una escala més petita. I nosaltres pues, mirarem amb quines dades que tenim, el consum actual, tenim aquí les dades meteorològiques, el sol, el vent, i la part econòmica, no? Quant costa ara les instal·lacions? A quan podem vendre l'electricitat? I amb això fem el càlcul, fem models per veure, pues, en aquest cas, quina és la solució que podem proposar. No? No hi ha una solució bona, perquè hi ha moltes solucions. I a més canvia tot, perquè al futur, suposem, per una part tenim més eficiència energètica, per l'altra part augmentarà el consum d'electricitat, cotxe elèctric, electrificació, bombes de calor, etc. Al final també l'objectiu és aquest zero de CO2. Entenc que és superimportant, no?, el context o l'espai en el que està, en aquest cas, doncs, la ciutat de Tarragona, que és on heu fet també aquestes proves, no?, aquesta prova pilot, aquests estudis. Sí, bueno, es pot agafar molts llocs diferents. Hem fet estudi aquí per Tarragona, hem fet també per la província, per tota Espanya, i aquí és un cas d'una ciutat on tenim un espai més limitat. No? Al camp tenim més espai de sostre, és més fàcil de tenir l'energia suficient. Aquí és més complicat, hem de complementar, necessitem més superfície. I la superfície una mica la part conflictiva de les renovables, no? Ara tenim això, si hem de multiplicar la capacitat energètica en Catalunya per 20, on posarem tot això, no? I clar, no pot ser tot als mateixos llocs, tot al camp, etc. Hem d'aprofitar els llocs amb menys valor ecològic al màxim. Això vol dir pues, molt a les ciutats, als sostres, als polígons industrials. L'Institut Català d'Energia tenia una jornada ara amb comunitats energètiques als polígons industrials. Aquí hi ha molta feina feta i per fi, perquè el que hi ha molt són traves legals, no? Ara mateix per vendre electricitat, per facturar entre els diferents participants. Això és una part que no hem treballat nosaltres, però és un tema important també a tenir en compte per tenir la viabilitat econòmica. Per tant, el futur també, no, de tenir una energia més barata també passa per normalitzar doncs, plaques fotovoltaiques, per exemple, en zones urbanes o en polígons. També s'ha de fer aquest exercici i implementar-les, que potser en podem trobar a les ciutats. Sí, facilitar també la part econòmica de la venda, perquè ara mateix és bastant complicat i hi ha moltes traves, limitacions també no només econòmiques, també de distància. Si podem transferir més, per exemple, del camp on pot sobrar energia perquè hi ha més espai de sostre als pobles, cap a les ciutats, ahir podem equilibrar una mica, però les ciutats és difícil de produir l'autoconsum. De fet, no arribem amb fotovoltaica. Hem fet models ahir, però les grans ciutats, com són edificis molt alts, amb poca superfície en relació per persona, no arribem a prou energia. Però combinant tot això, podem equilibrar, perquè el problema de les renovables és, a part de l'ocupació d'espai, la intermitència.
No? Tenim vent quan tenim, tenim sol quan tenim, i al mig tenim el consum que té uns pics, igual que no estan al màxim quan, quan tenim l'energia. I en indústries més previsibles, no? De fet, el domèstic també, però que tenim el pic, per exemple, al migdia i per la tarda, però la tarda ja no tenim. Així, hem de combinar diferents fonts i més tenim distribuït, més fonts diferents tenim, i tenim integrat emmagatzament, més fàcil per complir després. I una altra cosa és també d'adaptar el nostre consum, no? Consumir quan hi ha energies renovables. Això vol dir una mica canviar aquest pic de les 8 de la tarda, pues, mira, cap al migdia. No? Seria, és bastant complex perquè són molts factors que hi ha dins. Exacte, són un munt de factors. El que sí que és segur, no, és aquesta consciència, no, que ha de tenir la societat a l'hora de que l'energia, l'electricitat no cau del cel, com qui diu, també té un cost i també s'ha de fer molta pedagogia al respecte. I com entra aquesta fórmula matemàtica en aquesta problemàtica que han estat treballant, que han estat estudiant? Quin paper hi juga? Bueno, hi ha models específics que ja podem fer el càlcul i el que no fan és l'optimització en funció de molts condicionants. I els condicionants nostres és la part econòmica, vol dir el cost d'instal·lació, el cost d'energia i després la part ambiental. I la part ambiental, això en general no es mira tant. Utilitzem una eina que es diu en el cicle de vida. Això és l'impacte de que inclou l'extracció de la matèria prima, el transport, la construcció, l'operació i després el final de la vida, que pot ser un reciclatge, pot ser la deponia. I aquests efectes són salut humana, pot ser ecosistema, consum de recursos, tot això es pot avaluar, quantificar i ens permet una mica veure no només la part econòmica, sinó la part directament impacte ambiental. L'impacte ambiental de l'estat humà, ahí tenim dins el canvi climàtic, tenim efectes carcinogènics, tenim efectes respiratoris, etc., la contaminació de partícules, tot això. Hi ha moltes dades i això hem integrat i la idea és una mica, vale, què mana en general? L'òptim econòmic. Però podem veure, mira, quant més ens costaria integrar aquesta part ambiental, que és l'impacte, i també ocupació d'espai és un impacte. No? Si quantifiquem això, mirem, vale, accepto pagar una mica més per reduir l'impacte tal. No? És una mica aquestes eines que són interessants per treure el punt de vista no només dels calés. I aquest plantejament, per exemple, el poden arribar a tenir empreses que hagin de fer aquesta inversió a vegades o solen gastar una mica més per tenir en compte aquest impacte ambiental o realment encara s'ha de treballar molt en aquest aspecte? Bueno, es pot fer directament. Podem veure ja l'emissió de CO2, que és el més directe, més fàcil d'obtenir, i altres coses també, i després hi ha certificats ecològics, hi ha una ISO 50.000, etc., que tot això també és una part positiva pels productes, no? Si podem dir, tenim menys impacte i gràcies a això fem una inversió, però tenim un retorn també. També té un impacte directe i volia preguntar també al final les conseqüències, no? A vegades també d'aquestes plaques fotovoltaiques o d'aquestes alternatives per generar energia a vegades també poden tenir un impacte en el territori, no? Sí, clar. Home, primer l'impacte és que necessitem matèria prima. Això tot. Totes les tecnologies tenen impacte, no? I de treure l'urani de les mines i de treure també matèria prima que s'utilitza per les fotovoltaiques, per l'eòlica, etc. Tot això és un impacte a la construcció. I després aquí l'impacte principal que tenim ara és l'ocupació d'espai. Eòliques tenen un espai més reduït, però tenim l'espai, perquè l'espai que capta l'energia és a l'aire. Per tant, hem de mirar molt bé on podem posar, on hi ha no conflictes amb l'ecosistema. I la fotovoltaica també ja s'està mirant on la posem. Clar, és molt més econòmic posar això en un terreny de secà que posar els sostres. El que passa, això després entra en conflicte amb l'ús de producció d'aliments, que això ja teníem amb els biocombustibles, no?
hem fomentat els biocombustibles, però després hi havia el conflicte que ocupaven espai per aliments amb cultius d'energia i pujaven els preus d'aquests cultius. I això està començant una mica, hem d'estar conscient, hem d'ocupar espais. Això segur és un impacte important als renovables, perquè ocupen molt d'espai, sobretot la fotovoltaica. Però això s'ha de limitar optimitzant, combinant diferents fonts d'energia, integrant emmagatzament, podem reduir també la potència instal·lada i després ocupar espai amb menys valor ecològic. Impacte ambiental sempre hi ha. Per tant, estem parlant que de cara al futur ja mirar una mica a un escenari futur passa per aquest pacte, no? Entre, per un costat, l'espai que necessiten les energies renovables, però alhora també doncs que no malmetin, no? Que no afectin tan directament a l'entorn. Sí, a més és complicat en una regió com Catalunya que hi ha molta densitat de població. Tenim la naturalesa que ens l'estimem molt i clar, no volem malmetre això. Això, clar, hi ha una mica en desequilibri entre zones on hi ha renovables i zones on no hi ha. I probablement hem de mirar on es pot posar. Clar, la idea no és posar on hi ha menys protestes, on hi ha menys resistència de les persones, sinó equilibrar entre tots això per repartir una mica aquesta càrrega. I entenc que tot el seu treball, tota la feina que han estat fent, quins són els propers passos? Fer viable, poden ser possibles tot aquest, implementar aquesta feina que han fet en obres futures o com augura l'escenari futur de la seva feina? Sí, tenim un projecte diferents projectes d'investigació on tenim ahí contactes directes amb algun altre ajuntament, amb un projecte que treballem junts amb Barcelona i Lleida, per veure allí hi ha possibilitats de fer una primera implementació. Després fem anàlisi regional també i nacional per veure una mica com s'ha distribuït, perquè hi ha els plans energètics, però aquests plans energètics veiem alguns números que no ens quadren massa. Per exemple, emmagatzament, allí és massa poc pes, em sembla, perquè si no tenim prou emmagatzament, necessitem més capacitat d'ocupar més terreny, no? I hem de buscar l'equilibri i ahí estem. En un cas concret, això és amb la ciutat de Balaguer, estem mirant també, i aquí, bueno, també podem... Són models que es poden adaptar a qualsevol lloc. Models molt interessants que aquí a Carlemajor també ens agrada comentar, com les energies renovables i el seu paper de cara al futur. Hem estat parlant amb l'investigador del Departament d'Enginyeria Matemàtica de la URB, el senyor Dieter Uehr. Moltíssimes gràcies pel seu temps i un plaer. Moltes gràcies. Enginyeria mecànica, però moltes gràcies. Enginyeria mecànica, perdó. Moltíssimes gràcies pel seu temps. Fins la propera. Gràcies, adéu.